Farem la darrera part, que és com capturar la serp i com fer el maneig. Això és, per exemple, una situació que ens poden trobar tenint la llavi col·locada en el camp i per fer la revisió el que nosaltres solem emplear és aquest tipus de guants. Si vos heu de sentir més segurs, se poden emplear aquest altre tipus que són un poc més llargs. El que jo m'agrada més aquest perquè tenen com a més sensibilitat i és més fàcil moure les mans. Després, una altra cosa a tenir en compte és que, per exemple, el seu és posar-nos màniga llarga o una jaqueta o simplement el jersei màniga llarga, perquè si per lo que sigui mos mossega, sempre evita més amb un jersei. Jo quan arribo en el camp, el primer que faig és girar la llavi, perquè així tens molt mal mirar. Ja fas la llavi i la gires. La primera passa, una vegada tenint la llavi girada, seria mirar si hi ha hagut captura. En el cas que hi hagi captura, hem d'identificar quina serp és. Hem de pensar que és molt important no obrir la part de la trampilla fins que no hem identificat la serp. És molt fàcil, en la rejilla, si fa falta alçam un poc i miram. Quan la tenim identificada i ens assegurem que és una serp de ferradura o una serp blanca, el que fem és obrir. Jo soc identificar una altra vegada mirant des de dalt i t'assegures del tot. I molt important, és anar-hi en seguretat, és a dir, si mos va mossegar no hem de tenir por. La mossegada d'una serp és com una rapinyada d'un moix, no mos farà mal. Per això, de per si duim guants, en aquest cas la seu seria dur la màniga llarga un poc més llarga, i hem d'anar decidits. El que ens interessa, si això és el cap de la serp, és posar la mà damunt tot d'una per aturar la serp, que després el cot se va moient i se mos trava pel braç, no passa res. Per fer la part pràctica hem hagut d'agafar un altre tipus de serp, no és una serp de ferradura aquesta, ni una serp blanca, però les mides i la gruixa és bastant similar. Per això obrim, miram on és el cap de la serp i posant la mà damunt. Quan ja tenim la mà posada damunt el cap, l'agafam de per la zona del coll. Així ens assegurem que ja no ens pot mossegar, que ella se mou, no passa res, i l'ajudam. El maneig de la serp és igual que en aquest cas que el maneig d'un ratolí. Si tu la deixes així, se posa més nerviosa. El seu és agafar-la en l'altra mà o simplement deixar que se mos enrodilli. I una vegada la tenim agafada, després seria quan la sacrifiquem. Per sacrificar hem de pensar que li hem de fer un cop, una concussió per deixar-la inconscient i després s'ha de fer la destrucció del sistema nerviós central, que seria per aquí damunt. Per fer la concussió necessitem una zona tipus aquesta de la llavi, però per favor mai emplear la llavi perquè que després la llavi estigui plena de sang perquè el cop ha estat més fort o menys, no és el seu. Per tant, cerquem alguna que ens pugui servir, una pedra o qualsevol altra zona, i girem el cap de la llavi, de la serp, perdona, i jo la sol col·locar així, perquè fer la concussió així és molt més fàcil, així no ens anirà gaire bé, sinó que se gira, l'agafes, si és més llarga fins i tot de vegades te pots ajudar del peu, perquè no se mogui, si estem més segurs, i fem el moviment aquest de concussió. Una vegada hem fet el moviment, l'hem de col·locar en terra i amb un objecte punxant li hem de destruir aquí el cap, perquè la concussió just la deixa inconscient, el que fa que realment mori és la destrucció del sistema nerviós central.